Bon dia i bona hora a tothom. Comença l'Infomeuqui. La superestrella del porno gai internacional, Brent Everett, va fer pública fa cosa de 2 dies, a través d'una piulada, la seva relació amb l'estrella del porno espanyola, Alan King. En la piulada podem constatar, com diu, el meu nou xicot ja és oficial, i etiquetant a l'actor porno del país veí. A més, en la piulada podem veure 3 fotos d'ells dos en posicions força ensucrades. L'Alan King no va trigar gaire a contestar i li va dir: «Rei, em fas per a boig. Gràcies per fer-me sentir així. Soc l'home més feliç del món». A Pagès Gai Televisió ens alegrem del que senten aquestes dues persones i celebrem la seva relació. Però, malauradament, d'aquí a estant, podem sentir com els cors de moltes mariones d'arreu dels països catalans es trenquen al 1000 trossos. Però acceptem-ho, meuquis. Cap de nosaltres tenia cap possibilitat, i molt menys de Frank. Si us demaneu si aquest atractiu presentador té el cor trencat, solament us podem contestar: no es pot trencar allò que no existeix, com la unitat d'Espanya. Fins aquí l'informatiu d'avui. Gràcies per la vostra confiança i ens veiem a la següent. Feu bondat i que estigueu bonets.